Parlem del síndrome visual informàtic, una patologia que ja afecta a 2 de cada 3 persones d'entre 30 i 60 anys. Els ordinadors, tabletes i mòbils tenen molt a veure. Cada vegada hi ha més polls? Aquesta pregunta és difícil de contrarrestar, però de ben segur que moltes famílies ho han patit amb els seus fills i filles. Avui us expliquem uns quants tractaments. València acollirà a finals d'octubre l'exposició L'esclat creatiu de la floresta, que es tracta d'una retrospectiva homenatge als santcugatencs Josep Toitain i Josep Maria Berenguer, dos referents del còmic. Milers de professionals dels cossos d'emergència de tot el Pirineu s'han reunit a la seu a les jornades d'emergències dels Pirineus. Arribar a temps a aquests llocs és moltes vegades complicat. Benvinguts a la Setmana del Vallès Occidental. Avui comencem parlant del síndrome visual informàtic, una patologia que ja afecta a 2 de cada 3 persones d'entre 30 i 60 anys. Els ordinadors, tabletes o mòbils en tenen molt a veure i per això els experts recomanen seguir les pautes. Cada cop fem servir més pantalles en la nostra vida quotidiana i, a més, cada vegada més petites. A la televisió s'hi va afegir l'ordinador, avui eina de treball bàsica per a molts, i ara els mòbils i les tauletes. Al llarg del dia, els nostres ulls estan més pendents d'una pantalla que no pas abans. Els menors de 30 anys passen 10 hores i mitja davant d'una pantalla i 8 de cada 10 diuen tenir molèsties visuals. És el que es coneix com a síndrome visual informàtica, que també afecta 2 de cada 3 persones d'entre 30 i 60 anys. Síndrome visual informàtica agrupa un conjunt de signes i símptomes que pateixen o que patim les persones que passem moltes hores davant d'una pantalla de visualització de dades. Les més freqüents, segons una enquesta recent que ha fet el Col·legi d'Òptics Optometristes de Catalunya, doncs són el cansament ocular, que afectaria un 50% dels usuaris, la sensació de sequedat ocular i la picor i coïssor als ulls. Hi ha gent que és capaç de passar 10 o 11 hores davant d'un ordinador i que potser no experimenta cap d'aquests símptomes. El que passa és que potser no els experimenta ara, però potser al cap de 4, 5, 6 o 10 anys, doncs quan la seva característiques pel que fa doncs, a la llàgrima o pel que fa doncs, a la seva salut visual hagin canviat, doncs és possible que els comenci a fer. Utilitzar una pantalla petita, sobretot en el cas dels nens, que el seu sistema visual doncs, està en un procés de maduració, està en un procés de creixement, doncs són especialment susceptibles a canvis que poden tenir una afectació a llarg termini. El més important des del nostre punt de vista és la miopia. La prevalença de miopia com a problema d'enfocament de l'ull doncs, que afecta a la població doncs, ha augmentat d'una manera espectacular durant els últims anys. Segons un estudi, la meitat dels estudiants del campus de Terrassa són miops, un percentatge molt superior a fa 20 anys. A veure, què et passa? Bueno, sobretot tinc problemes quan llegeixo. Esta paciente pues, tenía problemas principalmente con la lectura, problemas de cerca. Entonces, de todas maneras, se le ha mirado la agudeza visual tanto de lejos como de cerca, se ha hecho un examen refractivo, se ha estudiado la visión binocular y luego lo que es la cantidad de acomodación que tiene la paciente, o sea, la cantidad de enfoque y además la flexibilidad de acomodación. Sobre todo preguntarle al paciente esa pantalla de ordenador a qué distancia la tiene, porque hay pacientes que utilizan, cuando hablan de su ordenador, hablan de un portátil, que lo colocan más cerca, o puede ser pantallas de sobremesa, que algunos pacientes la tienen a 50 centímetros y otras personas hasta 70 y 80 centímetros. Entonces hay que mirar el estudio de la visión binocular a estas distancias. ¿Vale? La visión está preparada para mirar lejos, Entonces nosotros nos ponen una pantalla para que nosotros miremos recto, pero como que nos encontramos aquí delante una pared a una distancia cercana. Entonces el paciente estar continuamente mirando en visión próxima fuerza la visión muchas horas. Entonces, por ejemplo, una recomendación que se le hace al paciente es que cada 20 minutos, cada media hora, intente mirar lejos para relajar la visión. Els optometristes recomanen fer servir pantalles que ajustin automàticament la lluminositat en funció de les condicions lumíniques i ambientals, amb tractaments per evitar reflexes i evitar fer servir pantalles petites i mai a les fosques. I podem actuar sobre 3 coses. La distància d'observació, com més lluny, millor. El parpelleig, hem de recordar-nos de parpellejar sovint i intentar fer parpellejos voluntaris per assegurar una bona secreció llagrimal i una bona distribució de la pel·lícula llagrimal. I després el temps d'observació. Temps d'observació, fem servir una regla que se'n diu 20-20-20, que vol dir que cada 20 minuts de treball amb una pantalla hem de descansar durant 20 segons i aquest descans
consisteix en fixar la mirada en un objecte que estigui situat com a mínim a 20 peus, que seria l'equivalent de 6 metres de distància. L'altura de l'ordenador, l'altura de la pantalla de l'ordenador, la màxima, en cuanto a pantalla, tiene que estar a l'altura de los ojos. No tener el monitor con una pantalla muy brillante. Utilizar un brillo un poco más bajo. A mi el que em preocupa més és fins a quin punt aquestes recomanacions després a la pràctica tenen efecte. I és que jo me n'adono que jo estic fent aquestes recomanacions als pares, però jo veig, per exemple, doncs a casa meva, què és el que passa, i veig la meva filla si em fa cas o no em fa cas quan li parlo de les distàncies, de les pantalles, etc. La gente normalmente las normas de higiene visual y de ergonomía no las conoce. Por eso es que hacen falta pues campañas para que se le informe a la persona cómo debe estar frente a una pantalla de ordenador durante largas horas. Cada vegada hi ha més polls? Aquesta pregunta és difícil de contrarrestar, però de ben segur que moltes famílies ho han patit amb els seus fills i filles. Molts venen de l'escola amb polls i aquí comença una aventura de pares i mares per farmàcies o altres mètodes. Avui expliquem uns quants. Una situació que preocupa i molt a les famílies és que els seus fills i filles vinguin a casa amb polls. Un paper avisant des de l'escola és suficient per crear l'alarma entre pares i mares perquè revisin els caps dels infants a la recerca dels temuts paràsits o els seus ous. Es diu que cada vegada n'hi ha més, un fet difícil de contrastar, però el que sí està clar és que ara n'hi ha a totes les èpoques de l'any. És per aquest motiu que la major part de farmàcies posen a disposició del consumidor un grapat de productes que eradiquen els polls. Doncs porten el gorro perquè és important, perquè a part que no vessi, perquè faci més efecte. Bueno, l'entrada és que es miri tota la família, si ho té o no, tota la gent més o menys del voltant. És important que informin a l'escola, si pot ser, perquè si és un primer cas o si n'hi ha més. I bueno, sempre recomanem doncs, fer un dels tractaments. I sobretot també netejar les coses de casa, que moltes vegades queden els coixins, els sofàs i aquestes coses. De tractaments es comercialitzen bàsicament dos, els que els maten enverinant-los, gairebé tots amb la permetrina com a principi actiu, i els que els maten per asfíxia. Aquests darrers creen una capa semblant a la silicona que impedeix al paràsit respirar i, per tant, acaben morint. A l'hora de triar és important destacar que els més ràpids no són els més efectius. Bueno, sobretot el tractament és important després passar a la pinta molta estona per treure els que han matat i els que estan mig atontats, que moltes vegades alguns no s'han mort del tot i poden reviure. I el tema de les llàmenes és molt important perquè costa bastant de treure. A vegades els productes aquests maten el poll i les llàmenes, segons en quin estat estan, pot no acabar-les de matar. I és molt important el tema de passar la pinta de pues, molt finetes per acabar-ho d'arrencar tot. Fixa't que el temps, en principi, sempre és més. Sigui quin sigui el mètode escollit, els professionals recomanen aplicar correctament el producte, fent servir una quantitat adequada als cabells de l'infant. Per a més seguretat, s'aconsella repetir el tractament al cap d'una setmana, però el que és bàsic és fer un seguiment continuat durant els dies posteriors al tractament, passant la pinta molt sovint per tots els cabells, per si ha quedat alguna llàmena viva, que en qüestió de dies serà un poll i que, per tant, començarà de nou el seu cicle vital. Els polls, a part de ser incòmodes, i tots ho diem, no que són incòmodes, requereixen d'una labor quan els tens com infesta, valga la redundància, laboriosa. Val? Això vol dir, fico un tractament, tant de farmàcia com més natural, d'acord? Però hi ha una feina, s'ha de ficar, hi ha un procés i després, òbviament, sempre, sempre, sempre ha d'haver un post-tractament, no? I aquí és on crec jo que les mares, em poso jo mateixa com a mare de dos fills, a vegades pequem de que realment ha d'haver una constància de treure aquelles llèmenes, vigilar, repetir i treure. Si no ho fem bé, aquell poll, aquella llèmena que està avui, que encara es queda perquè el poll el matem però la llèmena queda, d'aquí 7 dies és ja un ser allà viu que està ficant més ous. No? A banda dels productes que maten els polls, que n'hi ha de molts tipus, marques i preus, darrerament han aparegut algunes locions preventives fetes a base d'extractes naturals que repelen els paràsits. Un dels mètodes que ara per ara es coneix és l'aromateràpia, un sistema a l'abast de tothom i que no requereix massa temps, però sí certa regularitat a l'hora d'aplicar-lo. Jo la meva filla té 14 cap a 15 anys i clar, també encara n'ha tingut a vegades,
però va haver una època de la seva vida, amb 7 anys, que en tenia sempre. En tenia sempre doncs, perquè l'aula també sempre en tenien, ja. És com un peix que es mossega la cua. Què va passar? Doncs que jo vaig fer molts tractaments i arriba un moment doncs, que bueno, el cabell, tot, la qualitat, es va perdent. I com que jo ja havia tractat i ja feia temps que estava doncs, treballant amb aromateràpia, perquè l'aromateràpia tant a nivell respiratori, immunològic, tòpic, per pells atòpiques, funciona molt i molt bé, vaig començar doncs, el que em van recomanar. Escolta'm, l'agència d'arbre de te va molt bé, però hi havia èpoques que em anava més bé i èpoques que no. La constància de cada dia és clau, no ens enganyem, és clau, però després, com que l'aromateràpia m'ha enamorat per tot el que té, vaig començar-me a donar compte que hi havia altres potents fungicides que també funcionaven molt més bé. La Maite Puig, basant-se en la seva pròpia experiència, va comprovar que la barreja de diferents olis essencials donava com a resultat un potent fungicida més efectiu que cada producte individual. És això, s'ha de saber quina proporció posar, en aquest cas és via tòpica i és via cabell, i és extern, però també hem de recordar que si ho fem i amb la quantitat de població que tenim avui per avui tan gran, que aquest estiu ha sigut horrorós, aquest estiu, adolescents, tots, no saps per què, però està ple. Sí que és veritat que ens hem de recordar sempre després d'utilitzar un bon xampú ben nutritiu i que utilitzem un cop a la setmana amb aquests fills nostres una mascareta, no? Ara, la reducció del contagi és importantíssima, importantíssima. Val la pena provar-ho, jo us ho animo. Ja sigui amb la medicina alternativa o amb els sistemes més convencionals, el que és evident és que on hi ha criatures hi ha infecció per polls i que per evitar-los cal disciplina i estar ben atents als indicis més evidents. I marxem fins a Sant Cugat perquè València acollirà a finals d'octubre una exposició, l'Esclat Creatiu de la Floresta, que es tracta d'una retrospectiva que homenatja els santcugatencs Josep Tuitant i Josep Maria Berenguer, dos referents del còmic. L'octubre, Centre de Cultura Contemporània de València, acull fins a finals d'octubre l'exposició L'Esclat Creatiu de la Floresta, una retrospectiva que homenatja Josep Tuitant i Josep Maria Berenguer, dos santcugatencs convertits en referents mundials del còmic durant la segona meitat del segle XX. Aquests senyors són els que obren el camí. Vull dir, el còmic espanyol es coneix gràcies a, sobretot a en Tuitant, amb la gran empenta que va tindre d'exportar talent. Vull dir, mentre nosaltres importàvem de tot, exportàvem talent. Tuitant era un apassionat del còmic. Ell fa l'editorial per fer el que ell vol fer, el que els altres editors no s'atreveixen, i ell fa. I després són amics amb en Berenguer, i ajuda amb en Berenguer a fer la seva editorial, per fer una cosa més underground i tot això, i l'ajuda. I són dos amics i dos col·laboradors que volen provocar el personal fent còmics. Més enllà de la seva carrera com a dibuixants i il·lustradors, Tuitant i Berenguer van destacar el capdavant de Selecciones Ilustrades i Ediciones La Cúpula, dues editorials que van canviar per sempre la manera d'entendre el còmic al país. Sota el seu paraigua van desenvolupar-se obres de referència per a generacions d'amants del còmic, com El Víbora, Vampirella, Creepy i 1984. Tot el món té molt clar la importància de Berenguer i de Tuitant. És a dir, va haver un antes i un després. Totalment. O sigui, abans de Tuitant, el que havia és el còmic d'agència, Bruguera, era una industrialització del còmic total, i Tuitant i Berenguer són precisament els personatges que li donen una visió internacional al còmic, el que fan és importar aquesta consciència autoral que ja havia nascut a França, Itàlia, Estats Units, i la van importar a Espanya amb una generació absolutament increïble d'autors, que de fet van exportar el seu treball a Estats Units, a França, a Itàlia, a Suècia, a tots els països d'Europa. Per tant, jo crec que la seva funció va ser efectivament doble. No només per a reconèixer la gent que estava a Espanya, sinó també per a donar a conèixer tot un moviment de còmic adult que era desconegut. En Espanya, als anys 70, pensaven que el còmic era Mortadelo i Filemón i Zipizape. I el que van fer aquesta gent és donar-li una nova perspectiva de còmic adult completament diferent.
La presència de Tutèn i Berenguer al barri va provocar que al seu voltant s'hi formés el conegut com a grup de la Floresta, amb noms com Suso Peña, Adolfo Usero, Ramon Torrents i Esteban Maroto. Aquesta fornada de dibuixants va instal·lar-se en un estudi d'aquest barri de Sant Cugat en busca de les oportunitats professionals que els brindava la potent editorial de Tutèn. Home, jo crec que el grup de la Floresta és especial perquè és el primer que realment és autoconscient de la seva autoria, del fet de ser autor de còmic, no? De que no era ja simplement un currante més del dibuix, sinó que eren autors i que eren artistes. Va ser realment una nova forma de fer còmic que avui en dia encara és moderna, no? Però jo crec que aquesta modernitat, aquesta forma d'encarar el còmic com algo realment important i que amb el còmic es podia contar qualsevol cosa, jo crec que va ser un missatge que avui en dia encara és modern. I si ara es fes el que es va fer aquell moment, seria com, pues, seria com la Grífols, que tothom sap el que és la Grífols, un laboratori internacional que compra i ven. Pues aquells anys nosaltres teníem representació per tota Europa i als anys 70 als Estats Units hi havia una delegació de seleccions als Estats Units. Vull dir que era una petita multinacional del còmic, però molt important perquè, ja et dic, vam crear escola no solament a Europa, sinó jo diria que al món. L'exposició arriba a València gràcies a un acord de col·laboració entre l'Ajuntament de Sant Cugat i Acció Cultural del País Valencià, un nou lligam que enceta una etapa d'intercanvi cultural entre les dues institucions. Hi havia pendent de fer aquest reconeixement. I pensem, doncs, que ara s'està començant a fer aquest reconeixement a partir de la gran exposició que vam fer a Sant Cugat i ara, a poc a poc, doncs, a València és la primera, confiem que en vinguin més, de cara a anar divulgant què va representar aquest fenomen creatiu, però també empresarial. Tant Tutèn com Berenguer són coneguts i especialment els seus productes, com el Víbora i com el 1984, estan en l'imaginari col·lectiu. Jo crec que és una exposició que hauria de rodar no només al nostre país, sinó a nivell internacional. El públic que visita l'exposició hi troba un gran recull mai vist d'originals, il·lustracions i esbossos d'autors com Pepe González, Max, Gallardo i Nazario, unes obres que configuren un viatge en el temps que alimenta la nostàlgia i el reconeixement a dos santcugatencs que van dirigir un moment clau de la història universal del còmic. Durant tres dies, prop de mig miler de professionals dels cossos d'emergència de tot el Pirineu s'han reunit a la Seu i a les jornades d'emergències. Les jornades s'han dividit en dues parts, xerrades i taules rodones durant el matí i exercicis i simulacres durant la tarda que serveixen per millorar la coordinació entre els diferents cossos d'emergències, tant a Catalunya com a Andorra, França i altres comunitats autònomes del Pirineu. Arribar a temps a aquests llocs és moltes vegades complicat. La Seu d'Urgell ha acollit entre el 9 i l'11 d'octubre prop de mig miler de professionals dels cossos d'emergències en el marc de les terceres jornades d'emergències del Pirineu, que aquest any es centraven en la capacitat de resposta dels equips d'emergències sota el títol Emergències més enllà de l'hora d'or. L'hora d'or pels equips d'emergències és el temps que sabem que un malalt, està molt estudiat a nivell científic, un malalt des que té un event crític fins que comença a empitjorar d'una forma important, tenim una finestra d'una hora en què realment ens dona un marge per començar-li a fer un tractament amb una sèrie de resultats. A la que passa un determinat marge, el nivell de complicacions augmenten exponencialment. Llavors, en àrees on hi ha hospitals de gran complexitat a prop, el que s'intenta és arribar a aquest hospital abans d'aquesta hora. En àrees on estem més allunyats, això és molt més complex, perquè a Pirineu tots els hospitals que hi ha són de nivell 1, o sigui, són hospitals sense UCI, i per tant un pacient crític molt probablement l'haurem de traslladar des de casa seva o des d'on sigui, directament molt més lluny. Llavors, pel que ens hem de preparar justament és per les complicacions que ens apareixeran després d'aquesta hora d'or. La baixa densitat de població que hi ha al Pirineu conjuntament amb les grans distàncies que s'han de recórrer obliguen els serveis d'emergències a disposar de més equips al territori. En l'àmbit urbà i en l'àmbit metropolità hi ha totes les unitats necessàries per atendre el gran volum d'emergències que hi pot haver-hi. Afortunadament, en aquests llocs més allunyats hi ha molta baixa utilització d'aquests recursos, afortunadament, però sí que és veritat que els has de tenir
amb nombre i proporció adequada, perquè les distàncies són llargues i el temps de resposta és el nostre gran condicionant. És a dir, qualsevol ciutadà, estigui on estigui del territori, ha de tenir una resposta en temps i forma adequada, amb professionals qualificats, i per tant aquest és el compromís de tots els implicats en les emergències que ens trobem aquests dies aquí. Evidentment, els recursos al Pirineu mai estan plantejats per un tema de volum d'activitat, perquè aquest no és el planteig. L'objectiu dels recursos al Pirineu és donar una equitat territorial i que, per tant, totes les persones que viuen o passen per aquí tinguin la resposta que necessiten. Llavors, un dels exemples és que nosaltres tenim bàsicament dos tipus d'unitats, UCIs mòbils i suports vitals bàsics, i si mirem la ràtio entre UCIs mòbils i suports vitals bàsics, aquí hi ha un número d'UCIs mòbils elevadíssim. No? Per què és això? Doncs perquè necessitem que n'hi hagi una per comarca per poder donar resposta al malalt crític. Un altre dels components específics del Pirineu és la dificultat d'accés a molts punts per poder atendre els malalts. Per això s'utilitza molt més l'helicòpter. De fet, durant les jornades es va fer un simulacre d'atenció mèdica amb mitjans aeris. El que hem fet és activar l'equip de mitjans aeris de Mossos d'Esquadra amb la intenció de que amb el sensor tèrmic poguessin localitzar la persona. Aquesta manera d'actuar ja l'hem fet en alguna altra ocasió. Un cop Mossos d'Esquadra, l'helicòpter ha detectat on estava la persona, s'ha mantingut a la vertical d'on estava l'accidentada. Això ha permès l'arribada del nostre equip assistencial. Donat que estem parlant de zona de muntanya i la intervenció s'ha fet, la intervenció del SEM l'estaven fent d'inici amb un vehicle d'intervenció ràpida, amb 4x4, i la impossibilitat de poder fer el trasllat, hem activat el nostre mitjà aeri, amb el qual ha arribat l'helicòpter i a partir d'aquí ja hem procedit a l'estabilització i al trasllat de la pacient a l'hospital. Ha intervingut la dotació del vehicle d'intervenció, que són dos professionals, un infermer i un tècnic, i la tripulació de l'helicòpter, que són dos pilots, un metge i una infermera, i la tripulació de mitjans aeris de Mossos, que són quatre persones. Les jornades d'emergències al Pirineu comptaven amb un apartat teòric durant el matí i tallers i simulacres durant la tarda, molts d'ells oberts al públic, com és el cas del rescat aquàtic portat a terme pels especialistes de la Unitat Militar d'Emergències. Lo que vamos a tratar de explicar a la gente, bueno, pues son técnicas básicas, de qué se compone un equipo de protección individual para entrar con seguridad al agua, rescatar. Vamos a ver entradas al agua, tanto desde, como puede ser un muelle o desde una orilla, como en movimiento desde una embarcación, en este caso con la Zodiac que hemos traído, y luego ya cuando hayamos pasado este primer estadio pasaremos al canal de Aguas Bravas, que lo tenemos ahí abajo, y ahí vamos a hacer también un taller sobre entradas al agua, pero ya en aguas caudalosas o aguas que van, pues lo que nos encontraríamos seguramente en unas inundaciones, y técnicas pues para no tener que pelear contra el agua, no tener que luchar, sino con el mínimo esfuerzo de poder sobrevivir y poder salir d'una manera segura. L'Unitat Militar d'Emergències només actua en casos molt concrets i sempre quan els equips civils estan desbordats. La UME és una cosa que no sé si la gent general eso lo conoce, pero bueno, nosotros somos una herramienta de Estado. Las competencias en emergencias son locales en un primer nivel, luego son autonómicas, y cuando los medios de la comunidad autonómica están desbordados, ya no se puede atacar, digamos, esa emergencia con los medios autonómicos, es cuando entra el Estado. Y el Estado lo que tiene ahora mismo, la herramienta que tiene, es la Unidad Militar de Emergencias. Por eso nosotros siempre llegamos cuando se han agotado los recursos de las comunidades autonómicas, o en este caso locales también. Les terceres jornades d'emergències del Pirineu han servit per conèixer com treballen els diferents cossos d'emergències, explicar casos concrets i estudiar els protocols de col·laboració. Bastante mejor, ¿no? ¿De acuerdo? Evitando el efecto ballena. Sí o sí. I amb això acabem. Nosaltres tornarem la propera setmana. Que vagi bé.